Benvingudes, moltes gràcies per la vostra assistència i us demano disculpes pel retras en començar aquesta sessió degut a que eh, se'ns ha allargat bastant la realització de la Junta General de la Societat Catalana d'Economia, però bé, això implica o vol dir que hi ha hagut molta participació de, dels nostres socis i sòcies en les activitats de la societat. Avui tenim un honor de rebre el professor Albert Recio, és economista, llicenciat per la Universitat de Barcelona, doctorat per la Universitat Autònoma de Barcelona, on amb ella és professor d'Economia Aplicada des de fa bastants anys. Eh? No molts, perquè és jove, com veieu, però, però des de fa bastants anys. Eh? ens parlarà de les desigualtats al mercat desigualtats i mercat laboral si el contracte únic és la solució. Crec que heu vingut a escoltar-lo amb ell, per tant jo no vull dir-vos res més, sinó només anunciar-vos que el dia 15 de desembre eh, tindrem una nova conferència, noteu el dia, és un dijous, en la que el professor Francesc Xavier Mena de SAD ens parlarà de les contribucions que han fet els economistes guardonats aquest any amb l'anomenat Premi Nobel d'Economia a la ciència econòmica, amb les seves aportacions, que sobretot també parla de contractes, no tant de contractes laborals, però també de contractes que tenen importància sobre la vida econòmica. Eh? Això serà, repeteixo, el dijous 15 de desembre a l'hora habitual a les 7. Us hi esperem. I moltes gràcies al professor Albert Recio per haver-se per haver acceptat l'estar aquí amb nosaltres avui amb un tema tan candent i tan important, sobretot que ara el que dirà el nou govern del senyor Mariano Rajoy Brey amb aquest tema que afecta la reforma laboral. Albert, tens la paraula, i sigues lliure de dir el que penses en aquest sí, sentit. Faig, Estàs sí. audi... en un auditori eh, d'experts, no som molt nombrosos, però t'asseguro que la qualitat de les persones que t'escolten és alta i, per tant, doncs vull dir, la comprensió del tema serà també alta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, moltes gràcies a la invitació. Bé, jo, se sent bé, sí. El que jo explicaré serà el debat que tenim els economistes heterodoxes amb els que em situo enfront de l'ortodoxia, que és la que domina, respecte a l'anàlisi del mercat laboral i respecte al tema de les desigualtats, no? que sembla que es resumeixi amb, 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 amb la història d'aquest contracte únic. De fet, el que faré farà primer explicar una mica la història dels anàlisis del mercat laboral, que sense el qual jo crec que no, no es pot entendre d'on sorgeix la idea del contracte únic. Després discutiré, diguem-ne, no amb dades perquè no... Porto els arguments, encara que els, puc, els tinc publicats i, i els tenim en articles, les dades concretes que crec que contrarresten una bona part de la de, de les raons que es donen pel, per, per defensar aquesta idea que el contracte únic i la dualització del mercat laboral a Espanya és l'element central. Després explicaré, diguem-ne, bàsicament les aportacions que ha fet els economistes heterodoxes a l'anàlisi del mercat espanyol i, per tant, coses que jo crec que l'economia convencional no veu i que es, es poden veure si s'estudien. I, per últim, discutiré una mica el, el tema aquest més polític del contracte únic. No. Bé, si això és la presentació, que hi ha més o menys... Fixa-vos que el mercat laboral espanyol és un, és un país que hem estat sempre al centre de, de tothom ens mira. Per què? Perquè és, és un país molt particular. No? És un país ja dic, amb una alta volatilitat de l'ocupació. Els anys de creixement econòmic, Espanya sempre fi, figura en primer lloc en creació o, o en lloc destacat en creació d'ocupació i quan hi ha destrucció d'ocupació doncs passa el mateix. Estem sempre amb taxes d'atur encara que a l'hora de comparar moltes vegades les comparacions es fan parcials. No? Fa un altre treball que vaig fer fa poc em sembla que comparar les diferents eh, eh, coses que mesuren la, pre la precarietat laboral. No? I llavors doncs, és curiós fan dades de l'Eurostat quan contrastes treball temporal. Doncs a Espanya estem ara estem als segons ja no, no som els primers del rànquing. Eh, però en canvi quan acabes anant a una un tema que és central a a precarietat laboral, que són salaris de working poor, de gent que no no guanya ni per viure decentment, Romania que és el país que té menys contractes temporals, menys treballadors parcial i i en canvi és el que té més treballadors pobres de tota la Unió Europea, per la qual això ja em fa la la de quan agafes una sola variable et pots despistar, no? Llavors tant pel tema del treball temporal com pel tema de l'atur, el mercat laboral espanyol sempre és, és un objecte d'anàlisi i de debat econòmic important, no? que acaba ara amb aquest debat sobre el contracte únic. L'inici d'aquest debat comença amb la crisi del 70. Eh? La crisi del 70, tots la recordem, Espanya té una alta caiguda, destrucció d'ocupació, un augment molt fort de l'atur i el mercat laboral comença a ser l'objecte de l'estudi. No? Aquí ja, ja ens diferenciem. Eh? Jo crec que sempre dic que quan s'estudia el mercat laboral hi ha dos enfocs. Pels economistes ortodoxes, els problemes del mercat laboral són... L'atur és un problema del mercat laboral, és una cosa que és el mercat laboral que genera l'atur i per això es concentra en el mercat laboral. Per tota l'àmplia gamma d'economistes heterodoxes, marxistes, keynesians o postkeynesians, el mercat laboral, l'atur és un, una, un efecte del mal funcionament de l'economia en general. No? I per tant, per això els postkeynesians fan més macro, els marxistes fan un altre tipus d'anàlisi. Eh, bueno, els ortodoxes van concentrar en el mercat laboral i van trobar un argument que semblava creïble, i era que els problemes del mercat laboral d'Espanya, que explicava per què Espanya a la crisi dels 70 havia tingut més, més atur, era perquè tenia una rigidesa al mercat laboral que venia donada per, bàsicament per la persistència de les lleis franquistes, que en alguns aspectes, per exemple, el tipus de, de, de les lleis d'acomiadament feien molt rígid el mercat laboral. No? I que, a més a més, aquesta rigidesa s'havia agreujat per mm, dos raons. Per una banda, per la legalització dels sindicats, que encara havien fet més rígid aquest mercat laboral, i en segon lloc, per l'aparició de tots els primers esquemes de benestar de suport a l'atur que havien fet que els aturats estiguessin molt bé. No? Això ho podeu trobar els, els principals autors d'aquesta i teoria, que són molt influents, són gent que s'ha mogut sempre a l'entorn del Banc d'Espanya i a l'entorn més recentment d'una fundació que es diu FEDEA, que està finançada bàsicament per la gran patronal espanyola i que és el, el país, per exemple, durant moltes èpoques, cada setmana surt un article de FEDEA explicant com va. No? I, I molts d'aquests són persones trasplantables. No? de fet, quan miraves les dades hi havia coses que no quadraven. No? L'article més influent a, a, a nivell del treball acadèmic és un article que es publica a, a la Revista Europea d'Economia de, Política, que és un article de Dolado i Bentolila, que són possiblement els autors més citats en aquesta i més internacionalment més con considerats, on clar, el sistema d'excessió de protecció dels aturats, l'any 85, que és quan es publica l'article, curiosament l'article on justificaven que hi havia una excessiva protecció no calculava la, la taxa de cobertura, o sigui, quants aturats estaven cobrant l'atur. Quan feies aquest càlcul, resulta que en aquell moment el 25% dels aturats només cobra... Només un 25% dels aturats estaven cobrant atur. Potser aquests estan molt protegits, però expliqui'm l'altre 75%. Però doncs, aquesta hipòtesi de la rigidesa va ser una hipòtesi que va calar. A tota Europa tothom sabia que Espanya era un país molt rígid fins que l'any 87 eh, hi ha un accident. El segon semestre del 87, l'enquesta de població activa recull una dada estadística que no es, es, es recollia abans, que era preguntar a la gent vostè quin contracte laboral té. I sortia, primera dada, 17,7% dels, dels empleats a Espanya tenien contracte temporal. Això era una bomba. Eh? Jo tinc, ho explico sempre en primera persona, eh, això era el, el segon semestre del 87, o sigui, devia publicar a finals del 87. A mitjans del 88 eh, m'inviten a, a Luis Toaria, que era un, un dels, jo crec, dels millors economistes laborals que hem tingut a aquest país, amb unes jornades a Itàlia sobre flexibilitat laboral, i ell no hi podia anar i em truca i diu a veure si pots anar. Jo estava content perquè per primera vegada tenia alguna dada. Per... Quan poso aquesta dada al 17%, tot l'auditori que eren experts en mercat laboral em diuen, però tio, tu això t'ho has inventat. Uh, no pot ser, si Espanya tots sabem que és un mercat rígid. Dic, no? Uh, és més, jo crec que, que això venia de molt abans. O sigui, jo, la manera és que si analitzem el mercat laboral franquista, encara que hi havia lleis molt protectores, hi havia moltíssima gent que tenia uh, nivells de precarietat alta a l'agricultura, al turisme, a la construcció, o sigui que això en part recollia un efecte d'estructura que jo crec que, que segueix funcionant al país. No? Llavors, és clar, quan va aparèixer aquesta, aquesta, aquesta dada, tot l'esquema d'anar explicant que l'economia espanyola era superrígida, eh, se'ls hi va enfonsar. Es van, van, jo crec que va haver un moment que van estar en estat de xoc. Tenien. Llavors, eh, curiosament, eh, què van fer els economistes? Van, jo crec que des del punt de vista de creació intel·lectual van ser molt, molt originals. Eh, van descobrir o van redescobrir o van interpretar de la seva manera eh, una de les coses que feia, molt, feia ja anys que tots els economistes laborals heterodoxes anàvem explicant. Que era, jo, jo, de fer la tesi doctoral i era el que havia llegit tot el temps, no? que era la teoria de segmentació laboral, no? que explicava que les desigualtats, la, la teoria de segmentació laboral comença, el primer debat potser és pior, eh, comença als Estats Units per discutir en contra dels, dels de, economistes ortodoxes, que deien que les desigualtats al mercat laboral venien donades perquè la gent, els pobres tenien poca educació, per explicar que el, el mercat laboral funcionava tal forma que hi havia gent que tenia que ser pobra per les estratègies empresarials i per la flexibilitat del mercat laboral. No? Llavors van redescobrir aquesta teoria i van fer una creació, que jo crec que és la que, la que dura i que insisteix, que és eh, la segmentació en termes de dualisme. No? Bàsicament el model com l'expliquen, dir... Eh, l'aparició la, la, de llei, la llei, la legalització i la generalització dels contractes temporals, per comptes de fer més flexible o marcar l'aula, l'han fet més rígid. Per què? Perquè ara tenim dos col·lectius de treballadors. Uns que són fixes i que estan superprotegits i que, a més a més, estan, eh, són els que estan sindicats, els que representen els sindicats, i els altres que són temporals. Llavors, les empreses, amb això, acaben tenint hi ha un, un nucli, un cor i una perifèria. Quan les coses van malament, els que es mengen el marrón són els, els temporals, que són els que se'n van al carrer. I els fixes estan superprotegits. Encara estan més protegits perquè eh, com tenen el, aquest, aquest cor protector de, de temporal, saben que si l'empresa funciona malament, els que perdran el lloc de treball seran els altres. Inclús això encara fa més, més rígid perquè aquests treballadors, com estan tan protegits, tenen més capacitat als sindicats d'exigir augments salarials perquè saben que els seus afiliats no patiran els, els costos d'aquesta història. Llavors, jo crec que tot el nucli del, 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 de l'argumentari de del dualisme en el nostre país es presenta així. El dia que, que les condicions laborals siguin iguals per tots, desapareixeran les desigualtats. Uh, bueno, quins punts de vista, què es pot aportar empíricament perquè posar dubtes en aquesta, en aquesta explicació. En primer lloc, l'idea del dualisme. L'idea del dualisme jo crec que és una construcció estadística, no? perquè a la que tu agafes una variable, i aquesta variable és important, pot ser que et doni resultats diferenciats. La prova és que podríem construir idènticament, un dual, de la mateixa forma que podem construir un dualisme entre treballadors fixes i temporals, podríem constituir un, un dualisme a eh, dir que el mercat laboral és dual en termes de gènere, no? perquè a més a la que poses la variable sexe en el mercat laboral, tota la, totes les coses et surten diferents. Clar. llavors podríem dir que, clar, si tenim, que és la idea, si tenim dualisme per treballs fixes temporals, tenim dualisme per gènere, potser i això ens comença a sortir una matriu que no és un dualisme, és una, una panòplia de, de situacions. No? Aquesta seria més la part teòrica, no? la part empírica. En primer lloc, eh, el grau de temporalitat, clar, el model aquest fa com una representació del mercat laboral com si a tot arreu tinguéssim un cor i una perifèria. Això quan agafes l'enquesta de població activa i analitzes sector per sector, et trobes que la diversitat del de, de, de pes dels treballadors temporals és a, a, enormement diferent en segons el sector. De, la construcció sempre és el sector que ha tingut arribat a tenir el 60-70% d'ocupació temporal, a la baixa el 20 i en altres sectors que, que en fan menys. Per tant, clar, no podem, jo crec que no podem explicar el mercat laboral espanyol pensant que hi ha un, un únic model on hi ha unes empreses que tenen totes un cor. Curiosament, a més a més, en teoria, com més alt tindria que ser la taxa de, de temporalitat, més protegits estarien els, els treballadors del, de, de l'interior, els fixes. Quan en canvi mires condicions laborals, hi ha una relació bastant forta entre a pitjors condicions laborals i percentatges de temporalitat més alta en el sector. Amb la, qual, la segona qüestió que és més divertida encara, i que això ho va publicar un article que està publicat a a, a la revista, la, la que fa les caixes, els papeles d'economia, i jo crec que és un article que l'únic que el té excitar sóc jo i tres amics meus, és un tio que va estudiar què va passar la crisi del 91-94. Fixeu-vos que era un moment de llibre per veure si la tesi es mantenia. Si la tesi es mantingut, el 91-94 el que hagués tingut que destruir és l'ocupació temporal i els fixes haver sortit uh, a el de la crisi. Curiosament, el que mostra aquest article i el que qualsevol persona que agafi les, les dades de l'enquesta de comprovarà és que la crisi del 91-94 va ser el món al revés. Van, es va destruir més llocs de treball fixes que temporals. La raó és molt simple. Eh? O sigui, què hi, ha, què hi ha al darrere? El que hi ha al darrere són dues coses. Una és que la crisi del 91-94 és bàsicament una crisi industrial. I quan es tanca una fàbrica se'n van tots al carrer. No? Eh, I en canvi en aquests moments coincidia que estava creixent, encara creixien sectors, eh, que en aquell moment eh, ho van. Jo vaig anar a fer un treball en aquella època del sector comercial i anaves a, a, a grans superfícies i en aquell moment les cadenes de gran superfície al 100% de la plantilla temporal, perquè acabant d'obrir eh, els hipercors i algun, no, algun carrefour i tal, i tothom era temporal. I per tant, clar, s'estava creant ocupació en un lloc que era temporal i se n'estava destruint en un altre. Que era... Clar, això, això ja ens mostra que realment el component del mercat laboral és molt més complex del que, del que fa un esquema d'aquest. Després, el període d'expansió 95-2007, Ara costa de fer-ho perquè, a més, el, una de les característiques, sempre que arriba el PP al govern, el, les estadístiques tenen apagons i llavors ha, mentre a línia, de vegades hi ha pàgines que, però com, com ho havíem anat treballant amb altres col·legues fa temps, teniu, per sort teníem salvat material. Del 95 al 97 passa una cosa molt curiosa i per això un cop més es té que treballar fi. La taxa de temporalitat general creix, però quan la desagregues per sectors, a pràcticament la majoria de sectors cau. I alguns sectors caracteritzats per altes taxes de temporalitat està caient. Eh? Per exemple, el comerç. El comerç fa un... Per què cau? Perquè els sindicats, en contra del que diu el model, negocien moderació salarial a canvi de fer fixes els temporers. Llavors, per què es produeix un creixement de l'ocupació temporal en percentatge en el preu de creixement? Pues hi ha un efecte de composició. No? Efecte de composició, ja ho coneixeu, com jo tinc una, una estructura que és desigual, si hi ha una activitat que creix molt i aquesta té una altra taxa de temporalitat, l'efecte combinat creix. Que aquesta, hi ha dos, acti, dos sectors que expliquen aquest creixement d'ocupació temporal. El més important és la construcció. No? La construcció passa de créixer en un milió 200.000 o un milió 400.000 eh, persones en 5 anys i, i allà quasi tothom és quasi tothom, tothom no, però un gran percentatge és temporal. Llavors, el creixement de la construcció genera un creixement molt fort del percentatge de, de gent uh, uh, temporera. No? Jo, nosaltres, amb els companys amb els que col·laboro, ja el 2004 ja ens feia molt, estàvem espantats pel creixement de la construcció. O sigui, no, penseu que no, el 2007 la construcció directament a Espanya representa el 14, quasi, quasi ocupa tanta gent com la indústria. I cosa que Europa, en aquell moment estàvem fent un treball comparatiu de construcció a Europa, està en el 6, al 7%. O sigui, que això és un, un creixement. Que de fet, si mires tot la, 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 el cicle econòmic, almenys fins, al, fins a la crisi actual, eh, els el pes de la construcció explica una gran part d'aquesta enorme variabilitat que genera l'ocupació de l'economia espanyola. També la crisi del, dels 70, el sector que cau més, després el sector que torna a créixer, torna a caure. I l'altre alt, sector que explicava aquest creixement de l'ocupació d'en Coral, era un sector que no tenia massa a veure amb les explicacions estàndard, el sector públic. I aquí, aquí el que hi ha hagut és una, una opció política per part de, de les polítiques neoliberals, tant a nivell d'estat com a nivell de la Generalitat, de no voler crear més lloc, bloquejar la creació d'ocupació pública de funcionarial o estable i apostar per la, la precarització d'ocupació. Per tant, això jo crec que no, no, no m'està explicant un model general, m'està explicant un model que és molt complex, que hi ha sectors que tenen dinàmiques diferents i, i que inclús hi ha dinàmiques sindicals diferents. A la construcció, per exemple, els sindicats mai han pintat gaire, encara que Curiosament, és la, la més radical del sindicalisme a comissions, i això sota de comissions, però després a la pràctica tenen molt poca capacitat d'influència. No? no hi ha evidència d'aquestes demandes inflacionàries, però això es pot veure inclús, això ho ha explicat bastant, el Toari ho havia explicat molt, i a més l'altre tema interessant. No? Eh, eh, sembla com si no es no haguessin fet canvis a la legislació en termes de protecció de l'ocupació Clar, des de l'any 94 fins al 2000, fins abans inclús de la crisi, hi han hagut dos grans reformes laborals i moltes altres mitjanes. Clar, que a més a més, un dels components que han tingut totes les reformes, inclús la última, un dels components ha sigut avaret. Dos coses, en el tema de l'acomiadament, les comparacions internacionals hi ha dos elements. Un és el cost, l'altre és la, el procediment. Els estudis comparatius sempre diuen que a Espanya, efectivament, el cost de l'indemnització, si comptaves l'indemnització eh, per acomiadament improcedent, era més alta que a Europa. Però, en canvi, les facilitats eren més fàcils que a qualsevol país europeu. De fet, el, que, el model del franquisme era dir vostè, acomiadament lliure, però el té que li surcar. I, de fet, durant molts anys, quan miraves les dades, veies que les empreses arribaven abans a acords a la mediació i arbitratge pagant més del que marcava la llei per treure's a la gent que, que volien a sobre. No? A, per tant, però que tot això va canviant i totes les reformes, la del, la del 94 ja és bastant forta, després la, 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 algunes inclús molt tènues, per exemple, ja una de les reformes que introdueix el em sembla que és el 2002, a, que consisteix en liquidar pràcticament una part dels costos, o sigui que si l'empresa fica els diners abans, ja no li augmentarà mantrat la, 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 la indemnització, i això hi ha un estudi del de José Luis Malo de l'Universitat de Salamanca que mostra que això té un impacte notable amb la facilitat d'acomiadament. O sigui, esclar, per tant, tampoc és veritat que el sistema hagi sigut rígid, Sha anat canviant molt i ha anat canviant molt desprotegint els, els aturats. Què veiem des de la perspectiva alternativa? La teoria de la segmentació heterodoxa, que és una teoria, bueno, més que una teoria, és un enfocament on és un punt de trobada interessant de diferents corrents d'economia heterodoxa. No? Bàsicament institucionalistes, marxistes, postkeinesians, es treballa molt també amb sociòlegs i això també té incidència no només amb, amb qüestions de com observar el món, sinó també amb el tipus d'instruments que utilitzem per estudiar el mercat. No? Mentre el mainstream, bàsicament ara, o fan models teòrics abstractes o fan econometria i utilitzen dades, eh, els que treballem amb altres coses ho combinem això amb estudis qualitatius i amb, amb treballs de recerca d'estudis de cas i tal. No? I això també t'ajuda a tenir una altra perspectiva. No? La idea de la, de la teoria de segmentació és que la segmentació, en primer lloc, la, la genera les, les polítiques empresarials que tenen dic, com a grans objectius tres, tres elements. Controlar el cost monetari de la, de la força de treball, controlar el comportament de la força de treball i descarregar sobre els treballadors els, els programes de flexibilitat. No? Eh, llavors, quan analitzes això, jo crec que Espanya sempre ha sigut un país amb una economia laboral segmentada. No? Eh, per exemple, una cosa que era bastant clara, que inclús es veu amb l'estructura dels convenis col·lectius del franquisme, doncs les treballadors de grans empreses tenien una, una major capacitat d'incidència de, de control sobre condicions laborals. Inclús en el franquisme hi havia els convenis de sector, que eren els dels petits, que encara es mantenen, de petites empreses, i els grans empreses, la SEAT i aquestes, tenien... I, i hi havia condicions laborals, tothom sabia que treballar a la SEAT o treballar en una empresa química important tenies condicions laborals molt diferents que la resta. Eh? I per altra banda, coses clàssiques de la teoria de segmentació, en canvi teníem, i jo crec que això explica una part de, dels problemes de precarietat del país, una enorme importància de sectors on a tot el món predominen condicions laborals molt precàries, l'hostaleria, l'agricultura intensiva, l'agricultura sobretot la, la de cultius de, de vegetals i tal, que és... I, L'altre element crucial és una enorme segmentació per qüestions de gènere, perquè els sectors feminitzats sempre han tingut condicions laborals. O sigui que això ja venia abans. Jo, jo tinc la impressió que el 17,7% aquell que va sortir la primera vegada no només recollia la reforma laboral del 94, sinó que recollia una història que si hagués fet a l'any 70 ja, ja ens hauríem trobada. No? Clar, quan, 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 quan després s'ha discutit l'economia submergida, i s'ha fet, escolti, jo per vaig, vaig tot, durant tota la carrera treballava de comptable eh? amb una empresa, una empresa emergida i la meva feina era fer la condenat oficial eh? o sigui, era, i la meva feina el comptable jefe que fava la condenat de l'empresa em deia i aquest any tenim que declarar això, I llavors jo em tenia que inventar i, i aproximadament era un terç del que fèiem no? un terç de... Clar, i això era una empresa regular. O sigui, clar, tu mires eh, el treball, per exemple, el treball a domicili era una cosa, els barris obrers, absolutament generalitzat. O sigui, tot això és una cosa que, que com això no no dona registres o dona molt pocs registres, la, el mainstream ha oblidat d'on venim. No? I, I aquesta jo crec que és una part de la història. Què trobem ara? Fixeu que el que hem trobat amb els treballs que hem fet és que hi ha processos de segmentació molt variats, i molt diferents, no? que han generat una enorme... o sigui, han ha, ha agreujat les desigualtats laborals entre col·lectius de treballadors. Llavors, ho trobem en, en dos camps. El que seria el sector extern, eh? trobem els contractes temporals, que això hi és, encara que insisteixo, quan mires els contractes temporals tenen una incidència molt desigual per sectors. La construcció segueix sent el primer, l'hostaleria és el segon, perquè és una activitat que és molt estacional, doncs aquest país una part dels problemes que té és que té estacionaris molt fortes, però tenim l'altra qüestió que amb alguns dels treballs que hem fet ens sembla inclús més, més, potser més novedosa, més novedosa en quant a objecte d'estudi, encara que és coneguda, i que no és especial d'Espanya, és general a tot el món, però aquí té bastant molta importància, que és tots els processos d'externalització d'activitats productives. Eh? Per exemple, Agafem la SEAT, que és l'exemple clàssic del país. Fa l'any 80 tenia 30.000 treballadors, no? ara en té 14.000, em sembla. Que, eh, la visió eh, ingenua és dir, hòstia, és que això dels robots i tal, el discurs aquest del fi del treball, la productivitat, bueno, comparem la SEAT de fa 30 anys amb la d'ara. No? I què ens trobem? Si, si anàvem a la SEAT fa 30 anys, des del porter de la porta fins a l'últim, la cuinera del restaurant, tots eren personal de la CEA. Ara si entrem a la CEA, ens trobem, allò l'exemple que poso sempre, que és el més maco, la cadena de muntatge de la CEA, l'últim treballador de la cadena de muntatge, què fa? Treballador de la cadena de muntatge, és una persona que es puja al cotxe i se l'emporta. Que a més a més, si aquesta persona no es puja al cotxe i se l'emporta, bloqueja tota la producció de la SEAT, no? perquè es queda el cotxe allà parat, ve l'altre, eh, xocaria, amb el qual els dos cotxes eh, partirà i la cadena bloquejada. Doncs aquests senyors, ara no sé, quan vam fer el treball, una, estaven contractats per una empresa de pàrquings. O hi havia, ara això com canvia, doncs la, secció de pintura, que és, jo la, quan vaig veure la SEAT no me la van de deixar perquè hi havia robots i devia ser molt, era, un, era per raons de perill, doncs aquesta pintura entre dos d'una altra empresa subcontractada. I ja no diguem tot el que és el, el personal auxiliar, no? els cuines, guardes, tot, tot això ja són en, empreses de servei. Ja, recordeu, fa tres anys Nissan va fer una, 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 una un, un ERE i van despedir 2000, em sembla, ho dic de memòria, potser m'equivoco amb els xifres, però més o menys van despedir 2.000 treballadors de Nissan i 1.000 treballadors d'Acciona Facilities que feien, alguns neteja, però altres eren tasques auxiliars, muntaven alguns motors. Eh? Llavors, això és una part, i eh? aquí segur no arribaríem als 30.000 perquè en trobaríem uns quants més. Però és que a més és, al voltant de la CEA trobem ara un parc d'empreses de, que fabriquen processos que abans es feien dintre. Jo, per exemple, això ho vam, vam estar amb, amb els companys que acostuma a treballar, vam, vam, estar tres anys en el seguiment de l'indústria de components de cotxe a Espanya, per un, un observatori del mar. I vaja, vam estudiar empreses que fabriquen portes, que munten la porta. I a més, de vegades el subcontracte és que hi ha una empresa que munta la porta dreta d'un model de la SEAT i una altra que munta la porta esquerra. Clar, tota aquesta gent són treballadors de SEAT. No? Quina és la gràcia d'aquesta història? És que quan set eren 30.000 persones, una de les gràcies, és que hi havia un conveni col·lectiu que es deia set i to, hi havia desigualtats salarials. No cobrava no, igual el porter que, que l'enginyer, però el conveni era col·lectiu. Ara tota aquesta gent la trobes fragmentada. Per exemple, l'empresa aquesta que que muntava, la que jo vaig estudiar, que muntava portes dels, pel SEAT, és filial d'un grup, de, que és el, possiblement el grup de, de, de components de cotxe més important d'Espanya, que es diu Antoli Niraussa, que és de Burgos. Bé, bueno, doncs ens vam trobar que l'emplant d'aquesta que muntava la planta estava al conveni de químiques i els treballadors cobraven el conveni, lo mínim, conveni base, salari base, categoria base, a, eh, el meu col·lega, que jo trobo amb, economista de la Unitat de València, vam fer el mateix estudi de la mateixa empresa a València i es va trobar el mateix el sou que cobraven els, els treballadors de, de, de les palmes aquestes d'Antoni Araus a Barcelona i, a, i, a, i al Mosafes, eren un 60% o un 65% del sou que compraven els seus companys de l'empresa a Burgos, on fabriquen els components. Perquè a Burgos tenen un conveni col·lectiu antic i per tant tenen un conveni, a més estan mil, ja treballa molta gent a les fàbriques de Burgos i tenen, i aquests com són plantes que cop, que a més són plantes que de, demà passat la SEAT diu Uh, si un altre surt de conveni, uh, li, doni, li doni, doni més barat i tu al carrer. I llavors, o sigui, una inseguretat total. No? Altres plantes que vam veure era semblant. Amb una, una que és de components d'electrònics, me'n vaig, entrevistar la gent del comitè d'empresa i el la comitè diu, vols veure la fàbrica? Home, si està molt bé veure una fàbrica. Diu, et presentaré cap de personal, que és un tio... Està... I va ser el, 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 cap de un home molt simpàtic, em va, per, em va ensenyar tota la fàbrica, aquests fabricaven el, un, un tota l'electrònica que va ficada en el volant del cotxe i que és la que dirigeix, la que quan li dones ordres de que pugi la ventanilla i, i, i a més era la fàbrica de super... Les supermodernes, eh, tenies que anar amb gorro per no fer electricitat. Eh, bueno, el, divertit és que mentre m'ensenyava la fàbrica, el, el cap de personal i em va explicar el mateix drama que havia explicat mitja hora abans el, el treballador de, de l'empresa, perquè, esclar, a part de, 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 dels salaris, tot aquest model suposa que les empreses funcionen sobre dos temes de pressió que, que ens tenen els treballadors. La pressió de, de la multinacional a l'empresa que treballa i la pressió del client. Llavors, eh, inclús l'amenaça és que si hi ha qualsevol problema, el client... Uh, si hi ha una vaga que és un conflicte laboral entre l'empresa, el client diu, com seguiu en vaga, tancaré el contracte i us enviaré. Llavors, jo crec que aquest... I l'altra cosa és l'enorme flexibilitat. Vaig amb aquesta, aquesta fàrica de, de portes, és, és que és paradigmàtic. No? Ells fabriquen... La... O sigui, cada, cada empresa fabrica un... O almenys ara, no ho sé, potser ara amb cinc anys ha canviat les coses, però fabrica la porta d'un model de la SEAT, amb la qual cosa la seva, la seva activitat al llarg del, de l'any era d'una inestabilitat brutal, perquè el, el SEAT fabrica diversos models i llavors aquest mes, eh, amb un mes d'anticipació, li donava les ordres de quants cotxes fabricaries i per tant l'empresa tenia que tenir el, el 50-60% de la plantilla temporal perquè era l'única forma de... de clar, però a més a més, el que t'explicaven tant l'empresa com els treballadors és que a més a més el problema és que com un treballador que entra per dos mesos a treballar en una cadena de muntatge no té la mateixa habilitat que té un treballador que està treballant tots els dies de l'any. No? Què feia l'empresa? Doncs quan tenia molt, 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 tenia molta feina i treballava amb torns de tres torns al dia, tenia que repartir els el que feia és els fixes els repartia en els llocs de la cadena que considerava més crucials perquè eren els més experts. Amb la qual cosa això es transformava em queda gent que a sobre de fa 4 anys 700 euros al mes i, i tenir doncs, durant molts mesos un mes treballaven de tarda, un altre de nit no sabia, cada mes se'ls canviava l'horari doncs no? uh, bueno. això és el que et trobes, jo crec que a qualsevol sector d'activitat que estudiem això és el que et trobes, la construcció és el paradigma a la construcció que també hem estudiat al final et troba allò, com em va explicar un, un tu vas a qualsevol obra gran i no trobes ningú de l'empresa, trobaràs el, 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 mestre d'obra. I tot l'altre són subcontractes, inclús un, un dels que vaig entrevistar em va dir, saps què que és una empresa de construcció? Això era 2006, 2000, Una, diu, és un senyor amb un mòbil que té un contacte, i llavors si el truquem, Pepito, demà necessitem per aquest procés, clar, depèn molt, com una, una obra és una cosa molt complexa, amb molts processos de producció diferents, hi ha ja un procés que són molt més qualificats però altres que són menys, doncs llavors és gent que tenia, que a més en aquella època ja començava a haver-hi colles ètniques que contractaven, que inclús el, el mateix encarregat de l'obra deia, és que a més de vegades tinc problemes perquè de cop venen per 15 dies un grup de pakistanis que el problema és entendre'ns, diguem entendre'ns de, de llengua, no? Llavors, jo crec que aquesta, clar, l'immigració, fixeu-vos que és encara reforçat això, no? Perquè ha entrat una gent amb molt poca protecció social, amb molta necessitat de diners i encara a reforçar l'importància d'això. Jo crec que aquí, això per què no s'estudia? Primer perquè, perquè és descon... O sigui, això només ho entens quan et fiques a fer tipus de treballs com els que hem fet nosaltres, no? D'entrar en un sector, intentar veure com s'articula. Això els economistes, l'any passat el, vam tenir un congrés d'economia laboral a la meva facultat, els hi vaig explicar més o menys la història aquesta, i tots van dir oh, com molt interessa però cap de vosaltres ho estudiareu, perquè el, el, per mi la part perversa és que el, els mecanismes actuals de recerca i d'avaluació de la recerca a les universitats, que és que publiquis papers, la gent només sap agafar estadístiques i el que està fora de les estadístiques no existeix, no? perquè a més tenen, tens una pressió molt forta a treure el producte de més gent que fem, que ens és igual, hi ha el currículum i, i que ens interessa entendre, eh, fem això. No? Potser el sociòleg sí, perquè encara per això n'aprenem molt, perquè ells tenen altres formes d'avaluació que fan més això. Després tenim els treballadors fixes, no? aquests estan protegits. Bé, això també s'ha canviat molt. Per exemple, el tema de la flexibilitat de temps. La flexibilitat de temps canvia la vida de la gent i, i llavors et trobes que un cop més depèn del... No tota, o jo sigui, el que plantejo és que el mercat laboral és molt complex eh? i que els sectors són molt diferents i les pràctiques empresarials són molt diferents però el de temps no només genera un programa d'organització de la vida quotidiana, depèn. Eh? Uh, jo, els estudiants, de, jo, el que donem de docència és economia laboral i els estudiants els hi faig fer un treball i una de les ofertes és que estudien un sector. Cada any em trobo a, a, Quarta econòmiques gent que ha treballat en sectors d'aquests de comerç. No? Fa dos anys el debat sobre la qualitat de l'ocupació entre un xau, noi que havia treballat a a Decathlon i una noia que havia tratat a Zara, és que Decalon era millor per una cosa, salari més o menys, és que Decalon almenys tens un torn. No? O sigui, vol dir que si jo vaig a treballar 4 hores a la tarda, eh, doncs puc anar a la facultat al matí o a l'inversa. A Zara no tens un torn, a Zara tens que cada setmana et, et canvia l'horari. No? Clar, això, això no només et desmunta la vida, sinó que et, et fa normalment feble en quant a, a negociar condicions laborals. No? L'altra cosa és els nous models d'avaluació d'incentius, no? que han sigut clarament dissenyats per individualitzar la gent i per, per fragmentar. L'exemple de llibre és la, les caixes, les bancs, el sector financer. El sector financer, que és gent que en teoria fins ara ha estat estable i tal, és un dels sectors on està estudiat que es fan més hores extres gratuïtes. La pregunta és per què la gent accepta fer hores extres gratuïtes. Bueno, jo crec que hi ha la resposta a això hi ha un, un model antic d'un Premi Nobel d'Economia que es diu Akerlof, que es diu la carrera de rates, que ho explica molt bé. Tu, tu fas l'incentiu de la promoció i la gent, es, com penses, com tu no, no estàs pensant en tenes del que guanyes, sinó de la teva carrera, acceptes treballar gratis molt perquè penses que això et permetrà avançar. Això és el que explica, per exemple, la situació actual de la universitat. No? Ja, jo que sóc vell i potser sóc molt radical, ja, tu penses una universitat com la que hi ha ara, amb un 60% hem calculat de gent amb condicions precàries. Gent que, a més a més, és gent que, inclús segurament en termes de currículum, compartir amb els de nostra edat, tenen, tenen molt més currículum que nosaltres, que molts han anat a l'estranger i que estan en una precarietat i en una inseguretat total. Uh, home, a la meva època hem fet la vaga de PNN i, i semblaria, semblaria un lloc tenia que ser una bomba de per explotar. No passa res d'això. I per què? Perquè la, aquesta individualització del teu currículum i tal fa que la gent, tots els seus esforços al centre, publicar tres papers més i esperar que ell tingui més sort i, i funcioni. No? Llavors jo crec que aquest, aquest és un, un dels temes... Això... Ai, espera, Ah, espera, no. Uh, això explica també un canvi en les condicions laborals que també dif dif diferència condicions laborals inclús a la gent fixa. No? Uh, condicions laborals noves per a nous empleats. Malgrat que legalment no es, pot no es pot discriminar treballadors, tothom que treballa als sectors notes que les empreses han creat mecanismes perquè els que entren nous tinguin condicions laborals. Això passa a, ni a Nissan, passa a Banca, passa a molts sectors d'aquests. Per tant, els nous no estan igual que els altres. No? Moderació salarial en molts casos amb la crisi també s'ha reforçat, o sigui, ha passat tot el contrari que lo que és per als insiders. No? I després això, segons la, les, jo crec que les empreses no són entes aïllats, sinó que estan en una cadena de poder i segons la posició de la teva empresa la cadena de poder, la teva posició és una o l'altra. No? El més interessant és que, quin impacte han fet les reformes laborals creixents. Fixeu que les reformes laborals creixents, en teoria, anaven amb la línia del contracte únic i tal. I això ja tenim poca evidència perquè les dades salarials d'Espanya són bastant penoses. Eh? I, I a més, es, investigar salaris és molt... Jo sempre dic que qui pot saber els salaris és, és la Caixa i és el banc, el BBVA i tal, perquè tenen clar, tenen les nòmines de tothom. Com la protecció de dates, això m'ho impedeix estudiar, Uh, clar, el problema és que les estadístiques sempre es fan per sistemes indirectes. I jo tinc el convenciment que preguntar-li a la gent on treballa és fàcil que la resposta... preguntar a la gent quan guanya és bastant més complicat. No? I per moltes raons. No? Bé, uh, amb les estadístiques laborals que tenim, el que, el que podem veure és el que preveiem els, els segmentacionistes, que uh, la, la, la reforma laboral excedent el que ha fet és augmentar les desigualtats per la via d'empitjorar les condicions salarials dels que estaven a sota. Per què? Perquè, o sigui, fixeu que el, el discurs és dir, igualem condicions i, i això farà que els, el, els que estan a sota pugin i els que estan massa protegits baixin. A la vegada, quan, quan redueixes controls de laborals, el que fas és que els més febles encara segueixen més febles. No? L'impacte per mi més brutal d'això és el canvi el model de la contractació col·lectiva que és el nucli central de l'última reforma. No? Eh, quan tu trenques els convenis col·lectius de sector, com aquests convenis eren els que donaven condicions laborals bàsiques a la gent que estava en sectors de salaris més baixos, el que fas és que empitjores encara més perquè cada empresa... Us poso un exemple d'un altre sector que he estudiat, neteges, eh, que és, segurament és l'últim dels últims, no? La neteja encara fins ara tenen un conveni col·lectiu de sector provincial. Això vol dir, com neteja és a més un sector típic de subcontractes, eh? perquè finalment per, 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 per a la, per la meva facultat, a la meva autònoma ara ho, ho porta a Clece, que és l'empresa de serveis del grup ACS. Eh, el tenir un conveni de sector té dos avantatges pels treballadors. Un és la subrogació. Si l'autònoma treu el contracte d'aquí dos anys al conveni i el guanya una altra empresa, els treballadors d'aquesta empresa passen a treballar a la nova empresa. Per tant, estabilitat laboral. El segon aspecte és que com el conveni és únic, l'empresa que entri pagarà el mateix salari que la que pagava abans. Amb la qual cosa, les empreses que van a competir pel conveni per el contracte d'autònoma no estan competint a baixar salaris. Si tu trenques aquest conveni i fas convenis sectorials, D'aquestes dues peces, que són les, les que produeixen la gent, que compteu que la majoria, en neteja, estan treballant a temps parcial. O sigui, són, són persones que estan cobrant 400 euros l'hora, 400 euros al mes. I que, a més a més, tenen un horari laboral que està concentrat a primera hora del matí i a última hora de la tarda. O sigui, la, la majoria de treballadors de l'autònoma fan de 6 a 10 o de 6 a 10 de la nit. No? O sigui, doncs, si tu permet, trenques el conveni de sector primer, la subrogació, perquè inclús, encara que tinguis una empresa que, que l'empresari sigui una persona honesta i tal, dirà, jo no et puc garantitzar la subrogació perquè no puc garantitzar que el que vingui darrere meu t'accepti. I, clar, I els salaris entrarà una competència a la baixa de salaris. No? Bé, això com ha passat en alguns sectors és el que ja podem dir que ha passat. No? Per tant, resumint, jo crec que, que el mercat laboral no és dual, no hi, ha, no hi ha aquesta diferenciació. De fet, utilitzant tècniques de clúster, que és buscar di diferents característiques i veure si et surt una agrupació. Hi ha un treball de fa uns 4 o 5 anys de del de Carlos Prieto, que és un sociòleg de Madrid, que va mostrar que buscant tècniques, allò, característiques conjuntes que es van associades, els sortien com a, com a mínim 3, 4 o 5 grups de condicions laborals diferents. I el grup aquest de superprotegits era absolutament minoritari. No? Després tenim una altra font de recerca que és molt important, el que passa és que és, és molt, molt feixiu de treballar, que està basada en, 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 els, en la seguretat social, sabeu que, que té les dades de la història laboral de tothom. O si sigui, tu, tot, cada un de nosaltres que acudies a la social, demanes el teu historial i et donen el detall. No? A partir d'aquí hi ha la mostra contínua, que és una mostra de 100.000 vides laborals, que és una selecció, i que es pot treballar. El que passa és, o sigui, la vegada que vam treballar amb aquesta mostra, primer teníem que tenir un gust especialitzat en, en treballar amb, i a més hem tenia que comprar un ordre nou perquè és una... I a més després és complicat traduir la gent que dades en una cosa. Bueno, nosaltres el que vam fer, una de les coses que vam fer era doncs, intentar veure l'historial de la gent si havia fet carrera, no? això com ho definies? Doncs pues mira, definies com tens categories laborals, Uh, pues, si vies des de començar i vies anant fent carrera o no. Ho podies mirar per salaris, no el salari, però per les bases de cotització i després podies mirar si havia tingut el contracte fix o temporal. Pues ja hem definit pues, si hem estudiat 5 anys, quin porcentatge de dies d'aquests 5 anys... no bueno, ens doncs sortien coses molt maques, no? per veure també la complexitat. Com a més estudiàvem immigració, vam triar diferents sectors. Amb... Bé, dos sectors Clàssics de, de dones d'immigrants. d'immigrants. Eh, treball, eh, serveis socials, bàsicament residències i tal, i, i construcció. No? fixeu se que el primer és de dones i el segon és clàssic d'homes. Eh, quan miràvem temporalitat, això, precarietat en termes... Eh, les dones de serveis socials no tenien precarietat i els tios de construcció, precarietat per un tu. No? Tots havien tingut contractes temporals. Segona variable la carrera professional era el món al revés. Les dones aquestes havien entrat amb en la categoria més baixa i tota la seva vida laboral seguien amb la categoria baixa. Els homes de la construcció havien anat progressant i amb salaris passava igual. Què ens està dient això? Que la temporalitat no és exactament igual a tots els sectors. De fet, a la construcció, el treball que vam fer comparatiu amb Europa mostra que tot el món el treball de la construcció és temporal la diferència és que la temporalitat es pot veure, per exemple, als països Alemanya, que seria l'exemple, Alemanya ho tenen, com, com tenen interès en protegir la professionalitat, aquest treball temporal està associat amb, amb, amb regulacions molt fortes, tant de que les, les obres tenen que tenir obligació d'ocupar treballadors amb una determinada categoria professional segons l'obra, i dos que existeixen, o sigui, cada, a cada professió d'aquestes existeix com una espècie de, no un sindicat, com una espècie d'institució, una cambra, que quan el treballador està en atur, o tre... inclús les vacances, perquè, clar, les vacances, si tu treballes 15 dies en una obra, et toca un dia de vacances, no té sentit. El que fa és que les empreses cotitzen en aquesta espècie de pool i llavors aquest treballador cobra les vacances del, del pool, no el cobra de l'empresa concreta que treballa. Clar, és, una, és un treball amb molta mobilitat d'entre empreses, que això els primers autors, el Clark Kerr, que és un dels primers que ja ho va explicar a veure, i diu que empreses, hi ha feines que la gent es mou entre eh, empreses i hi ha feines que la gent es mou dintre l'empresa. No? Aquest sector sempre ha donat taxes, però en canvi, la precarietat aquesta és diferent, inclús se, segur si ens fiquem a, a 2007, una gran part d'aquests treballadors de la construcció que tenien molta temporalitat, des del punt de vista dels salaris, estava molt bé, de fet, les entrevistes que fèiem a tant a mi a l'hostaleria com a indústria m'havien explicat gent que es veien aquells anys una migració de treballadors de, de l'hostaleria per exemple de Costa Brava cap a la construcció perquè es guanyava més i a més no es treballava el diumenge, cosa que a l'hostaleria sí. I en canvi el sector aquest de treball social de treball és un sector on potser tenen el contracte fixe però tota la vida estan en... i per tant jo crec que la, la, la situació és molt més complexa i aquestes pintures tan elementals no ens permeten entendre la complexitat del sistema. Doncs jo crec que sí que veiem una real fragmentació de condicions laborals, una forta pressió en general a baixa, que reflexa... L'altre dia sortia el salari... O sigui, no el salari mig espanyol, la moda... Ara estan 14.000 euros a l'any, eh? que són sou d'un mil... 1.100 euros per persona. La moda vol dir que els salaris han baixat i jo crec que després quan analitzes altres ítems com això temporalitat, varietat d'horaris i tal, això ha empitjorat. No? I la reforma laboral, totes les coses que hem vist, jo vaig ja mirar mirat salaris, francament van pitjor, però sobretot pitjor pel, els que ja estaven pitjor. No? Per què crec que el contracte únic no, no redueix això? Clar, fixeu que el quadrat únic funciona si la, la, la història que aquestes persones han explicat és, és petit. Però fixeu que la lògica del contracte únic és abaratir els costos d'acomiadament, facilitar sobretot que sigui una cosa certa que tu no tinguis cap posat de negociació i per tant eh, reduir el poder dels treballadors individual inclús sindical front a l'empresa. No? Jo crec que això tindrà molt poc impacte. No? Impacte, diguem-ne, és real. Eh? Per què? Perquè una gran part de la temporada ara es basa primer en que tenim un pes d'uns sectors absolutament estacionals a l'economia espanyola. I això, no, això o canvies l'estructura productiva o no ho vas a canviar. I això ja t'explico una part. L'altre és que, a més a més, quan analitzes la temporada en aquests moments, les pràctiques d'ús de la força de treball en molts sectors, són de minimitzar els costos laborals. I com ho fa? Pues es fa que si puc contractar per 3 dies i no per 6, contracto per 3 dies i no per 6. I això ho seguiran, el contracte únic no m'ho fa, perquè a més és, com la proposta que hi ha és una proposta d'una un, un, indemnització molt baixeta, el cost addicional que té per mi tenir que indemnitzar si són 12 dies per any treballat a una persona que la contracto 4 dies, és molt petit i en canvi amb això amb viu tenir que pagar 3 dies més que amb els estau viu. No? Per tant, jo crec que, que en termes, jo dic que en termes d'incentius, el eh, seria que els contractes temporals fossin molt més cars. Eh, I a la prova, eh, quan, quan del mercat laboral anem al mercat real, quan jo necessito un una activitat, de, quan l'exemple clàssic, no arribo un dia a casa i se m'ha estropellat el pany i, i crido a algú que em vingui a obrir la porta, em cobra menys o, cobra, o tinc una reparació, em cobra més. Perquè, perquè això, és que sembla molt radical, doncs jo de l'Adam Smith. Capítol, sé que és el capítol 6 de la riquesa de les nacions, l'Adam Smith planteja una cosa que és molt més igualitària i molt més sensata i que, que els sindicats havien de pensar. Diu, al final, el, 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 els salaris haurien que, que igualar les condicions positives i negatives perquè hi ha un contracte fixe més barat que un contracte temporal. No? És lògic, si jo només estan contractant una mica, doncs paguin més. No? I en canvi, el món que estem és el món al revés. No? Uh, bé, jo crec que no ten no en compte l'element que a més els últims anys ja està augmentant més la desigualtat, que és l'ús que fan les empreses dels contractes de temps parcial. No? I el contracte de temps parcial un cop més, clar, hi, pot haver una part que és fraudulenta, però jo crec que tot, totes les polítiques del temps tenen que veure amb el creixement del sector serveis i amb l'existència d'activitats que tenen puntes d'activitat petites. No? Llavors és molt còmode tenir que aquella punta d'activitat la faci algú i li pago, i si sobre li pago poc. De fet, fixeu-vos que el, a, a la, tant, dos fonts d'informació salari, salarial que són les més complades, que són les estructures salaris, com inclús la, les fonts eh, estadístiques a partir de les declaracions de la renta, mostra, la, la, l'estructura salarial mostra que els últims anys el que ha crescut més són els treballadors que no guanyen ni, ni un salari mínim a l'any. Quan mires qui són, quan treus temps parcial, doncs tothom que no guanya un salari mínim a l'any és temps parcial. No? Que a més, això té impactes amb la jubilació. No? I per tant, clar, tot això oh, no ho pots canviar amb el contracte únic. Això ho hauries de canviar amb estructures de negociació que reconeguessin salaris diferencials, amb canvis a l'organització del treball que reduïssin almenys l'impacte d'aquestes coses, amb polítiques laborals, segons jo crec que, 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 això canvia poc. No? En canvi, curiosament, encara augmenta la desigualtat si s'acaba si, imposant el model de negoció col·lectiva a nivell d'empresa. Això ho sabem perquè tots els estudis empiris que hi ha a tot el món eh, mostren que els països que tenen més desigualtats de salaris, els països amb els salaris els convenis són d'empresa, que finalment moltes vegades no, no hi ha ni convenis, no? que és Estats Units, per ja seria el paradigma. És curiós, ho explico. Uh, fa tres mesos, a Grècia, la Unió Europea els hi ha, els hi ha forçat a fer una, un, info, un informe sobre el canvi a la legislació laboral sueca, portuguesa, grega. Uh, van nomenar una comissió, quatre els va nomenar el govern grec i quatre els van nomena el govern de la Unió Europea. El resultat d'aquesta comissió, un dels vuit és amic meu, és un col·lega alemany, perquè una de les persones que ara està a Grècia portant el tema també és d'estar a la xarxa que estic jo i clar, va buscar algú de pes. Tinc l'informe, ens va mirar l'informe, l'informe que els hi ha sortit molt bé als grecs, perquè la majoria de la comissió va dir que es tenien que fer poques reformes i que les lleis gregues ja estaven prou bé. Curiosament, els dos que van votar en contra, un és un economista d'aquests del Banc d'Espanya, un senyor que es diu Jimeno, que és un, un dels que veureu moltes vegades a la premsa, i l'altre és un espanyol que està en una universitat inglesa, i els altres, l'alemant, el, el holandès i tot, van veure, eren molt més moderats perquè en tenen, i, i el punt de batalla més gros, perquè m'ho va explicar l'alemant, era el tema aquest dels convenis, eh, els, la, quina estructura tenen tenen els convenis. Tothom sap que si volem garantitzar condicions laborals d'un mínim equitat, es tenen que mantenir els convenis d'empresa. No? Per què s'insisteix tant? I amb això ja acabo. Jo crec que hi ha una cosa és la, el viatge ja que dic la mirada. No? Si jo em miro el món d'una determinada forma, doncs estic convençut que el món és així. I per la meva experiència discutint amb Dolado, amb Jimeno i tal, és gent que fa molt temps que només veuen el món d'una forma i les altres formes del món no s'enteren. No? Eh, hi ha, en el fons, hi ha darrere una ideologia de base neoliberal que pensen que el mercat s'autoregula i que tot el que sigui regular és dolent. No? Bueno, aquest és el gran debat polític. L'altre jo crec que hi ha, jo et dic, una obsessió estadística. Uh, clar, la reforma laboral, si, sí, si es fa contracte únic, o sigui, la meva emergió és que la gent seguirà tenint molts contractes temporals, uh, seguirà tenint molts contractes de temps parcial, seguirà havent-hi moltíssimes desigualtes al mercat laboral. Però fixar que hi, hi ha una cosa que no tindrem, no tindrem una estadística que cada tres mesos la ens dirà quants treballadors temporals hi ha, eh? perquè ho haurà de si només hi ha un sol contracte no té sentit fer una pregunta a l'enquesta de població activa, amb la qual cosa jo crec que en moltes camps a vegades l'obsessió és aquesta, no, no podré demostrar, com ara, ara si podem dir tenim un país amb molta precarietat i això, la gràcia del de la xifra aquesta precarietat és que és una xifra que la sap tothom. O sigui, gent que és semi-analfabeta sap que aquest país, perquè és una xifra... Per tant, això genera percepcions. Genera percepcions en la gent del carrer i genera percepcions als economistes. Si tu això ho elimines, que és el que passava abans del 77, del 87, que no ho teníem, encara que els que dèiem que el mercat laboral era molt precari a Espanya, no teníem un primer punt per donar-nos... Llavors jo crec que aquí hi ha una operació que és, des del meu punt de vista, tremebunda. No, ho podríem seguir mirant. Clar, si l'enquesta de població activa et diu vostè quants, me, quantes, quants dies porta contratat a l'empresa, no? podríem fer preguntes alternatives, però, però ja és més sofisticat. Eh? La gràcia d'aquesta xifra és que és una xifra que és molt, molt planera no? i per molt fàcil d'entendre. Jo crec que la meva impressió és que almenys els, els principals actors fa molt temps que l'obsessió que tenen està en aquesta banda i jo crec que per aquest sentit, doncs, almenys si al final el Colan tindríem que demanar, que, inclús com a ciutadans, que hi haguessin mesures que, mesur... l'enquesta de incorporés altres preguntes que permetessin veure la verdadera qualitat de l'ocupació d'aquest país. No? Bueno, doncs ja... Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert Recio, eh? que, que ens has fet una explicació històrica de fins on hem arribat i sobre les crítiques que fas bones en el contracte únic. Ara, si em permets, passo la paraula al nostre, a l'auditori perquè et formulin preguntes, comentaris, crítiques, positives, negatives, etc. al respecte. Per tant, vosaltres teniu la paraula. Primer he vist en, en Joan Ramon, després en l'Antoni i després a la Lourdes. Per tant, ja en tenim. Sí, moltes gràcies, Jesús. Hi ha un micròfon perquè se senti millor la vostra veu i així quedi gravada. Gràcies. Primer, felicitar-te eh, per la claredat i l'interès del que has explicat. He trobat molt, molt interessant i molt viscut, no? perquè treballes no només en estadístiques, sinó en estudis de camp, per tant, has conegut en profunditat. I i tot molt interessant, però m'ha faltat, has parlat molt de, de, de l'estructura del mercat de treball, la contractació, etc, però molt poc de la taxa d'atur. I no sé si és una qüestió senzillament metodològica, perquè no pots tractar-ho tot, i per tant el tema era el contracte únic i, no? I la temporalitat, etc. I aquí has fet diferenciacions, el que passa a Europa, el que passa aquí, per què passa, etc. No? Però la taxa d'atur m'ha quedat fora del, de la imatge, no? i aquí hi ha grans diferències i grans elements. No sé si és un tema purament d'enfocament de, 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 de la dissertació o no sé és això. Una pregunta molt senzilla o dos. Una és la, el que ha estat el, diguem històricament, el que ha passat és que cada vegada més s'ha dissolt, s'ha desaparegut el que abans en dèiem, només és l'expressió anglesa, l'internal labor market, o sigui, però i la qüestió és què, passa, què passaria en aquest moment, per exemple, si, si hi ha un un contracte únic i que, i que ja s'estableix un model eh, que és el que volen establir. I l'altra pregunta és eh, el que has dit que pels empresaris. Um, diu pels, després, aquest sistema crearia uns espais de discriminació pels empresaris. Jo no veig exactament què vols dir quan dius la que, que tenen uns espais de discriminació. Ja els tenien. Per què, per què hi ha més espais de discriminació? Sí, perquè hi hauria, perquè hi hauria. Sí, amb en, en alguns casos els treballadors tenen tenen en compte una mica el teu tipus d'anàlisi. Per exemple, a la CEAT últimament el que han fet és demanar la inclusió de d'externs de, amb, amb tot el tema eh? i moltes vegades hi ha la, la voluntat, diguem-ne, de, de reduir reduir els, els treballadors de les empreses. Per què? Perquè és, és l'interès dels que estan treballant a dins i és l'interès dels que estan treballant a fora. Però, esclar, això jo ho conec de la SEAT, però no sé si és una cosa relativament general i d'últim període, però no sé si és molt general i quina capacitat tenen per poder imposar aquest... Eh, coses d'aquest tipus perquè, perquè clar, això els inclou, és a dir, indirectament els inclou dins del conveni d'empresa, encara que no estiguin eh, acollits al, al conveni del sector. Eh? Molt bé. A veure, la taxa d'atur és, o sigui, no havia inclòs perquè, clar, parlava d'un altre, tenia que seleccionar un, un tema, no? A veure, el meu punt de vista és que, es, primer, les taxes d'atur també és una variable complexa, eh? perquè tal com es mesura l'atur, per què Espanya té una taxa d'atur més gran? La meva hipòtesi fonamental és que aquest país té el que jo en dic una modernització troncada. Els països pobres no tenen taxes d'atur altes, perquè tal com es mesura l'atur tenen economia submergida, mireu, Latinoamèrica tenen taxes d'atur molt baixes perquè la gent està en economia submergida. Jo crec que l'economia espanyola, per exemple, perquè dic que és una modernització troncada, perquè efectivament s'ha modernitzat molt i ha matat molts espais d'economia de, submergida de subsistència, l'agricultura per exemple s'ha modernitzat o, veure, el conflicte social que teníem a Barcelona eh, fa tres mesos era els manteros. Quan mires Latinoamèrica aquesta és la principal font d'ocupació d'una gran part de la població i la diferència quina és? que tu a Colòmbia o a Xile i tal però són tolerats i aquí hi ha tot un conjunt d'institucions del mateix sector comercial organitzat que impedeix que apareixin. Jo tenia una alumna fa dos anys colombiana i deia, hòstia, mirant les dades de l'atur a Espanya, eh, espero que aquí comencin a aparèixer ascens els venedors temporals. Clar, no hi som perquè, perquè hi ha una estructura que també impedeix. Eh? Clar, per altra banda, aquest és un país que no... O sigui, no ha generat més ocupes, jo crec que no ha generat més ocupació perquè tampoc estem a punta de, de, de l indústria com pot estar Suècia, com pot estar Alemanya. Jo crec que aquí, a més a més, això ho he explicat amb altres bandes, també ha sigut l'opció de les èlits econòmiques del país. Si aquest país no tenim indústria, però tenim les primeres constructores del món, no? que tampoc genera molta ocupació, perquè en el moment que aquí cau l'ocupació se'n van actualment. Mireu la premsa econòmica, que és la que jo segueixo cada dia, i, i ACS i, i Acciona i tal estan construint tot el món i segurament alguna part de la plantilla serà local, però la resta és mà d'obra local o mà d'obra importada. I per tant, jo crec que el problema, per què Espanya, perquè és un país modern, més modern que molts altres, inclús més modern en alguns casos que quan cae el sud d'Itàlia, per exemple, però no és un país prou desenvolupat productivament per, per absorbir no, la, mà d'obra. Jo, crec que això, jo crec que la taxa d'atur espanyola reflexa precisament d'aquell lloc intermig que té l'economia espanyola en el context mundial. No? és un altre tema, jo em volia centrar en aquesta qüestió. Després jo crec que els, els, els mercats interns de treball, o sigui, per mi el, quan s'analitza el neoliberalisme, sempre ens quedem amb la part macro. No? Jo crec que al neoliberalisme també hi ha un component que en dic micro, que és la norma transformació de l'estructura productiva organitzativa de les empreses, eh? que en part està afavorida clarament per les noves tecnologies. No? Jo, jo crec que el, en certa forma les noves tecnologies tanquen el cicle del començament del capitalisme. Començant el començament del capitalisme comencen mercaders, que primer només eren exportadors i comerç i, de, i després volen entrar a la producció per exemple per obviar els gremis i comencen amb amb la protoindustrialització, amb els, eh, i es troben, això ho explica molt bé a Marlin, que controlar la feina que feia gent al, al món rural era molt complicat i comencen a construir fàbriques per controlar l'espai, que ho explica molt bé el Thompson. L'avantatge de les noves tecnologies d'ara és que tot permeten el control de persones a 100 de quilòmetres de distància inclús, i, i per tant et donen un, un poder de reorganització molt important. I jo crec que l'empresa a vegades dic que l'empresa eh, avui és una cosa molt letèria, tant, eh, tant amb, amb, amb les estructures productives que al final són aquest, aquestes xarxes, però que al final hi ha algú que ho controla, com amb, inclús amb les estructures de control, perquè la, els nostres models de, de prioritat financera de les empreses dilueixen Uh, jo vaig una, quan estàvem fent el treball aquest de, de l'automòbil, vaig, un, vaig a Jerez, bueno, estava a Porto Real a entrevistar els treballadors de la Delphi de Porto Real. No? La Delphi de Porto Real és una, la Delphi era la divisió de components de cotxe de General Motors. Quan el General Motors arriba a Espanya, negocia de tu a tu amb el govern espanyol, i el, el govern espanyol li dona tota una sèrie d'avantatges i a canvi li dona contrapartides. No? Uh, una de les contrapartides monta una fàbrica a Cadis que hi ha molt atur no? i era una fàbrica de Delfi en 3.000 treballadors. Així. Bueno, els majors sindicalistes em van explicar diu, cada vegada que tenim un conflicte eh, amb l'empresa anem hem anat a la Junta d'Andalusia, com, com el senyor General Motors té un nom, bueno, tres anys abans d'això, General Motors es via, o cinc anys abans, es havia tret, Delf, Delfis via creat com una empresa a part, i havia passat a capital financer. Per tant, qui era el propietari? Què va passar? Pues que al cap de 15 dies de, de venir de, de Jerez, pues, unissa la premsa. Va arribar un, un fax o un correu electrònic al el director d'empresa, de em tanca l'empresa en quatre dies. No? I es van quedar quadros, el van tancar... Amb, amb, uh, uh, clar, això perquè ho pot fer? Mentre, mentre esteu fixant el motor, inclús el mateix govern té algun marge de negociació, inclús la marca, si surt que, que la gent a motos ha trencat una fàbrica a Andalusia, doncs potser això li, li, com hi ha exemples, quan bon, és capital financer que ningú sap qui és el propietari, encara que eh, jo, jo crec que això, és, això explica una part de, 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 del trencament social i per tant jo crec que els mercats interns de treball s'han reduït en volum clarament i a més és, o sigui, quan allà on hi ha els mercats la gent està molt, in, molt més individualitzada que abans. No? Per tant, jo crec que aquest és un, el model de clàssic dels mercats i de treball, és un model que avui ja no t'explica no el món actual. No? Després hi ha altres coses, jo crec que la, la, les, les cultures professionals de la gent la fan també molt més individualista i faciliten, per exemple, fa poc, una empresa, no me'n recordo, una, una que tenia l'Infojobs, d'aquestes que tenen molts portals, que operaven 400 enginyers i tal, de cop l'empresa diu ara 300 al carrer i no tenien ni comitè d'empresa i van tenir I... perquè la gent no té cultura de què és el que em passa a la universitat i llavors jo crec que això també és un altre element que per entendre com funcionen mercats de treballs concrets funciona. Llavors jo crec que el, el contracte únic per mi no, no canviarà això. O sigui, jo, el, el que jo crec que sí que canvia és el model de negociació col·lectiva. O sigui, perquè el model de negociació col·lectiva mentre hi ha negociacions de conveni col·lectiu de sector, tu garantitzes com a mínim un, un, un sol de drets a gent que està, sobretot a gent que està en petites empreses i tal. No? Inclús tothom, els, qualsevol sindicalista que parli et dirà jo sé que el conveni no s'aplica, eh? però el sou, per exemple, si tu tens una empresa petita, el que fas és que li preguntes al gerent eh, en el teu l'assessor que tinguis a quan el conveni que em diu li pago el sou, quan, quan tu trenques això, que és el model americà, la majoria de gent, per això, en els països on, on, on no hi ha negociació col·lectiva ben feta, al final l'únic que aguanta un sol és el salari mínim. El cas alemany és, és paradigmàtic. L Alemanya no tenia salari mínim fins fa cinc anys, perquè els sindicats negociaven, encara Suïssa no el té. I em sembla que algun altre país, Suècia, algun d'aquests... Encara... Perquè la negociació col·lectiva era quasi quasi universal i per tant cada sector negociava els... Han sigut els sindicats que han dit que re, revisar. Jo vam fer un treball sobre salari mínim a Europa fa 10 anys i encara els sindicats alemans va ser un treball que ho no, han impulsat alguns sociòlegs i economistes alemans intentant que els sindicalistes entenguessin l'importància del salari mínim. Quan els sindicats alemans van virar? Quan hi va haver les reformes hard que els van deixar fora de joc, inclús quan la patronal es va començar a inventar sindicats eh, grocs que negociaven salaris més baixos que els que negociava Verdi i tal. Llavors hem descobert que l'única forma de tenir una protecció mínima és tenir un salari mínim, no? que està més alt que el que tenim aquí. No? I per tant jo crec que el, el, el contracte, o sigui per mi no canvia crucialment res el contracte únic, que, l'únic que, que fas amb mascara fa més difícil des del punt de vista analític tenir estadístiques i tal. Des del punt de vista de les condicions laborals jo crec que la gent que tindrà contractes de curta durada el seguirà tenint de curta durada i, i, i en tot cas el que, el que redueix és la, encara els drets dels treballadors fixes. O sigui, en aquest sentit, sí. I després, que si tu, instituï... jo crec que als sindicats no els va costar molt. Jo, mira, l'imatge que tinc, a eh, 1985, a eh, Comissions es munta gran jornada laboral sobre quan això ja es, ho estava molt No? Eh, ho va muntar -ho perquè tècnics del sindicat ja oloraven, llegien muntem una jornada i el primer dia el debat estava un, un, un advocat que es diu Bailos, que, que, que és un dret laboral, un sociòleg que era, com es deia, bueno, que, està, que es va morir fa uns anys ja, i jo. O sigui, tres tipus de professions diferents, o sigui, que havíem llegit coses diferents però semblants. No? Políticament veníem inclús de cultures polítiques diferents. Hosti, fem un, les tres la ponència Hosti, jo estava encantat <laughs> veiem el mateix, estem veient el mateix perquè jo crec que no, no és que fóssim grans, és que qualsevol el, el 85 ja podies veure per on anaven els trets Marcelino Camacho fantàstica vostra perquè la revolució científico-tècnica els va costar 10 anys entendre jo, i he trobat bastant amb sindicats i m'he discutit bast amb bastants dirigents sindicals que ara ja ho, en, ara ja entenen, perquè clar, quan ara ja entenen que tota aquesta externalització té uns efectes, però els hi ha gustat molt. I els hi ha gustat, els ha molt per, per raons de molta... També perquè, clar, quan jo estic negociant amb la SEAT, o jo, per jo, una de les empreses que vam estudiar, no, no aquesta que us fet una altra, tenia quatre convenis col·lectius a Catalunya, a la mateixa empresa, amb quatre plantes, i el mateix senyor el tema te busca negociar un conveni únic d'emplanta. Això és innegociable. Clar, tu també, si estàs negociant el conveni colectiu, i jo no, no els culparitzo tampoc, i vas a negociar el que pots, però doncs, al final negocies el que pots i el que no pots no ho negocies. Però jo crec que els hi ha costat, els hi costat molt entendre el canvi de model. I jo crec que inclús en, en alguns casos no, no han sabut fer política cultural perquè la gent... Eh, el temps parcial, per exemple, no l'han entès, costa molt entendre són una mica però bueno, paciència. Sí, Sí, Bueno, mira, eh, has parlat, bueno, molt breument poques paraules de que és la que ha hagut la, la reforma laboral del sí. Partit Popular. Eh, després ara darrere m'has parlat del del contracte únic, no? bueno, i has fet una evolució històrica de, diguem, de les relacions eh, uh, i del marc laboral. No? Però, clar, seria interessant que ens diguessis, que ens diguessis què és el que a tu et sembla eh, uh, per la via legislativa doncs que seria el adequat, el convenient per un cantó per preservar diguem els drets diguem del món laboral, però per un altre cantó doncs per anar reduint les taxes d'atur, perquè en definitiva, doncs el govern el que ha fet, doncs l'objectiu era dir, escolta'm, amb un atur del 20% o tal, doncs el que hem de fer és reduir-ho. Llavors, doncs hi ha una, aquest marc laboral nou i diuen, escolteu, n'estem sortint, no?, perquè hem reduït, llavors jo, precarietat, clar, naturalment que hi ha hagut una precarietat perquè en el món de l'empresa, a l'hora de, de tornar a invertir o tornar a posar diners, en una situació econòmica que no està clara, entren primera per la precarietat, no entraran pel... perquè això és un tema de sentit comú. No? Per tant, tu amb l'experiència que tens, tu què faries? Tu ara ets el ministre, diguem-ne, de treball, no? i tu, tu què faries per intentar reduir l'atur d'una forma important, d'una forma sensible, i animar les empreses, diguem-ne, que, de que, doncs, de que, de que naturalment que hi ha altres aspectes que incideixen, macroeconòmics, etc. Això ho tinc molt clar, no? Però penses tu, doncs, de quina forma, doncs, el, a nivell, diguem-ne, del que és l'ortodoxi que tu has dit, diguem-ne, el, el, el contracte, què és el que faries, diguem-ne, eh, que tinguessis tu un cert convenciment de que te'n sortiràs, diguem-ne, per, per anar reduint les tasses d'atur i per un altre cantó fer-ho de manera que, que ara, diguem-ne, els drets laborals doncs hi hagi un cert equilibri. Què és el que faries? Bé, jo és que... Ah. Sí, el vols contestar ja? No, si vol que, si vol que pregunti. en passa res. I després, un la Com Escolta'm una cosa. En el context de la quarta revolució industrial, té sentit encara estar discutint sobre el contracte únic? Vull dir, quan estem atacats pels robots, bueno, no sé si atacats o no atacats, no?, però vull dir, pensa que, per exemple, a Alemanya hi havia, jo vaig llegir, hi havia una proposta de posar seguretat social als robots, no? Perquè, si no, no ens n'en sortim, no? I, bueno, que pagarien, no sé si estarien malalts també i també cobrarien de la seguretat social, no? Això seria una altra cosa, no? Però vull dir-te que hi ha una transformació tal de, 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 del món laboral, no? I, I això ho veiem, perquè, escolta, ja augmenten les desigualtats. Però clar, resulta que certes professions altament especialitzades d'informàtica, informàtica, etc, etc, es disparen les remuneracions i en canvi, el treball de, del camarer d'aquí de la terrassa de la Rambla Catalunya, aquest senyor, vull dir, no només està baixíssim, no, sinó que tindrà, en fi, moltes dificultats per seguir mantenint els nivells salarials actuals, no? O sigui, que per entendre'ns hi ha un tema tecnològic, no sé si l'ha de més mit o què passa, però clar, una part de la descentralització de produccions bueno, també ha funcionat molt bé. No només per la SEAT, perquè la SEAT ara evidentment té 14.000 persones, però té 80.000 persones en tot, tot l'entorn industrial de Barcelona, etc etcètera, etcètera. Per què? Perquè, segons diuen, eh, segons ens expliquen els de la SEAT, ells han aconseguit que empreses que els hi fan portes, que dius tu, bueno, portes o, o el que sigui, no? siguin tan productives que ara poden exportar directament doncs, a Alemanya o a Romania, a la fàbrica de la Dacia o al no sé quants. No? Vull dir que d'alguna forma eh, la descentralització de producció ha generat unes empreses eh, molt més productives, això seria, ja sé que seria economia liberal, això. Jo no anaria amb la línia teva que dius tu lleugerament d'esquerres, eh? dic lleugerament, eh? però bueno, per entendre'ns, eh? seria més aviat l'altre lleugerament de dretes, no? Però jo crec que s'han produït, eh, no ho sé, el, el Pujol sempre diu que mentre ell només fabricava els miralls retrovisors per la SEAT, pel SEAT 600 i per no sé què escolta, era molt poc productiu, ara què fa? Eh, vull dir, eh, miralls i què fa no sé quantos per aparcar d'allò no sé què, doncs pues ara és enormement productiu perquè ven a tot el món, no? De quina forma, vull dir, lliguem una cosa amb l'altra també, no? Gràcies. Gràcies, bona tarda. Jo, jo simplement volia fer un comentari sobre això que està sortint aquí, el tema de l'atur. Eh, I a Catalunya, concretament, el que està passant és que tenim una taxa d'ocupació que és igual que la Unió Europea. Llavors, la nostra capacitat de crear ocupació, diguem-ne, és, eh, és similar en aquests moments. El problema, a mi em sembla, que és eh, que tenim una taxa, una taxa d'activitat molt elevada. I això potser ens hauríem de preguntar per què doncs, aquí hi ha molta més gent que vol treballar que el eh, que és la mitjana de la Unió Europea. I això explica per què tenim una taxa d'atur eh, més elevada. Aquí potser és un problema de salaris, d'uns salaris molt baixos, insuficients, un habitatge molt, molt car, eh, en fi, una sèrie de factors que estan també aquí una miqueta amagant una realitat. Gràcies. Bueno. Haurem de considerar aquesta la darrera pregunta, eh? perquè ja el temps, si no ens tancaran, però eh? respon, sisplau, amb l'extensió que creguis oportú. Jo crec que l'atur la... no és un problema de regulació del mercat laboral, eh? és un problema de polítiques. Llavors aquest país, a més, eh, els últims anys ha ja funcionat l'economia personalment crec per casualitats. O sigui, si mires què, què ha crescut el creixement econòmic, una cosa sí que ha passat, que és que ha canviat una cosa del context macroeconòmic, que és que l'euro s'ha devaluat. Eh? I gràcies a una part de la millora de l'economia és que l'euro s'ha devaluat. I mentre vam tenir un euro supercar, l'economia espanyola i moltes del sud d'Europa han patit. Una altra cosa que ha passat és una cosa que és loteria, que es diu turisme i que ha sigut el gran impulsor. Una altra cosa que ha passat, és una cosa que no es vol dir perquè queda malament, és que una part del creixement econòmic del país els de últims dos anys és perquè el Partit Popular s'ha saltat a la torera i li han deixat les polítiques macroeconòmiques i l'Estat s'ha seguit ha seguit amb dèficit, no? I tu mires l'avaluació del PIB i l'avaluació de la despesa pública a Espanya i just es comença a parar la caiguda de l'ocupació en no? el moment en què el govern comença a créixer la despesa pública personalment quines reformes crec que s'han de fer a Espanya un augment del sector públic i, i els països que... Perquè, clar, us puc dir, nosaltres hem publicat un llibre que és el, el fruit, que és la tercera versió d'un treball, d'un projecte europeu que s'han anat refent sobre la crisi de 10 països europeus. I els 10 països europeus han fet polítiques molt diferents tant macro com laborals i tal. I curiosament els que els hi ha més bé ha sigut els nòrdics, sobretot Suècia, que ha fet polítiques absolutament heterodoxes, inclús amb governs conservadors. No? O Alemanya, per exemple. Alemanya, fa una, els socialistes fan una reforma laboral neoliberal eh, abans de la crisi i el que ha fet a Alemanya amb la crisi i els hi ha anat bé és tornar enrere una part d'aquestes reformes. No? Per tant, jo, jo crec que una part de les reformes laborals que ha fet el PP les tenen que tornar enrere. L'altra cosa, què no s'ha fet a Espanya amb, amb 10 anys de crisi? No s'ha fet cap esforç per canviar el model productiu del país. Que jo crec que és un, un, una... Eh? No, però no s'ha fet res. No però no s'ha fet res. Inclús... Amb, amb... Sí, sí, però amb sectors que teníem algunes coses com les la, la indústria d'energies de, de, de renovables, la política que s'ha fet ha sigut d'intentar parar-la. Per què? Perquè darrere hi ha el, el, les élites aquestes elèctriques que no els interessa. El el... Eh? El hi sí, però fixa, fixeu que el dèficit, però fixeu que el dèficit, totes les, tots els països que han fet ajustos del dèficit han, han, augmentat el dèficit i han augmentat la, És el, el contrari, això, tot, tota la, la borrada que, que això és Europa, és que l'any 1900, el 2010, Europa adopta una política que ve que els pares d'aquesta política són un economista d'italià de la Bocconi, que s'inventa la història de l'ajust expansivo, que ve a dir, si l'Estat redueix la despesa, eh, la, el mercat privat eh, s'alimenta tant que que s'expandeix l'economia. Això és mentida, això s'ha demostrat fracassat. Tots els països que hem fet ajustos tenim més, molta més deute públic ara que, que teníem fa cinc. Llavors això sou, això, o sigui, quan o sigui, els mateixos tècnics del fons monetari i tal, els informes que fan privats estan reconeixent que tot això han fracassat. Però després quan ve la, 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 visita del Fons Monetari Internacional al Banc Central Europeu, et diu que tens que seguir fent això. Clar, si no tenen cas això, eh, estem condemnats a una política que, en, que no té sortida i per tant, mentre no toquem això, la, o sigui, per què, per què tenim una taxa d'atur? Perquè tenim, no tenim una economia productiva que, Sí, però ha fet una política només monetària. I, per tant, sí, si, sí, si el Draghi... No, jo, jo, que, bueno, jo això sóc que diguem-ne, que iniciada del que últim. No, no. I llavors, jo crec que, que sense tocar aquestes, sense tocar esferes productives, sense tocar política... Aquest país tenim un, un, sector públic molt petit i comparem amb un conjunt d'Europa el tenim molt petit. I els, tenim, quan, quan, quan els que són funcionaris, quan es diuen, mires el, el, percentatge de funcionaris, Suècia, Dinamarca, que és el model, 25% de la població són funcionaris. I, i, i aquí som al 10. Eh? Bueno, no ho serà, ni ho serà mai si ens seguim fent. Després, jo el tema dels robots, aquest sempre me'l miro... Fa molts anys que està, això del fin del treball està de moda. El llibre del, el que ho va posar de moda que era el Riffin és una, un llibre impresentable, no dona ni una, ni una dada estadística, i jo tinc la impressió que és, és d'aquells culebrons, o sigui, perquè finalment, a veure, el repte és que jo veig, si aneu a una economia de serveis, eh, tenen més futur laboral les persones que cuiden gent gran que els que estan treballant a la SEAT. I això és molt intensiu en treball. I ara, en part, s'està cobrint, inclús amb una sobreexplotació de la gent gran que cuida que cuida altra gent gran o que cuida nets i tal, i això si, si volguéssim una set de decent, això genera molts llocs de treball. L'altra qüestió, jo soc, em crec els reptes de l'economia ecològica, eh? i l'economia ecològica és molt més intensiva en treball, o sigui que això de vegades els ecologistes no ho entenen. Si anem amb una agricultura molt, menys, molt, menys, molt més sensible amb el medi, això és una agricultura que genera un cop més, molta més de valor. O sigui que, finalment, l'ocupació varia en funció de moltes matrius, de la, del, del mix productiu, de les tecnologies. Llavors, la majoria d'aquests informes agafen un sol tema, l'extrapolen, i el resultat és el que sempre fas cantar el que vulguis cantar. Jo, jo, crec, jo crec que és veritat que hi ha una part. A mi, en canvi, de la nova tecnologia, m'interessa més els mecanismes el paper que té de control sobre el comportament humà i això, que no pas l'impacte, que no el sé, perquè no sé quin, com canviarà el mix de consum i això... O sigui, tu agafes el llibre de Rixing, que és l'any 90, i l'ocupació s'acabava. Després vam tenir un període d'expansió que vam tenir creació d'ocupació de tot el món. Eh, amb polítiques amb augments de distribució de la renta et canvia l'estructura del consum de la gent i, per tant... Jo crec que, que, que aquests són sempre anàlisis que... Fer de profeta és fàcil, diguem-ne. Fer un treball i saber les coses com dius. A mi, en m'al·lucinava els anys... 8, el, el 2007, quan cada vegada que em tocava, per raons d'altres activitats que faig, discutir amb tècnics de l'Ajuntament o amb tothom, a plena ocupació ningú se'n donava compte que tenies aquí una bomba de relotgeria a punt d'explotar. Per què? Perquè tothom tirava... Tirava estadístiques cap amunt i, i llavors no, no... I la taxa d'activitat catalana no és més alta que la... Bueno, que la, la mitja europea no vol dir res, perquè hi ha... però està a l'altura de... inclús una mica per sota dels països nòrdics i tal. Jo crec que això no, no t'explica la taxa d'atur. Sí que és veritat, sí que és veritat una cosa. Uh, una de les coses novedoses i que no havia passat mai a la crisi aquesta, és que a totes les crisis anteriors, clar, la taxa d'atur eh, té en compte eh, la gent que... O sigui, l'atur la, es compta com la gent que, es, que està efectivament buscant feina. O sigui, tu no ets un aturat si et dius que ets aturat. Ets un aturat si quan em fan l'enquesta dius aquesta la setmana passada, els 15 dies abans de l'enquesta, he fet tal cosa i tal cosa per buscar feina. Eh, normalment, quan l'atur és molt gran, l'atur... La, la eh, es redueix perquè una part dels aturats són desanimats, no deixen de buscar feina. Eh? Es desanimen i llavors aquests... Ara, diguem, en termes generals, des del 2012 està augmentant l'efecte aquest, una part de la reducció d'atur no, no és gent que ha trobat feina, sinó gent que ha deixat de buscar o que s'ha anat fora. En canvi, del 2008 al 2012, és la primera vegada que passa a la història que amb una caiguda a l'ocupació augmenta l'oferta laboral quan analitzes l'EPA en detall, tot l'augment eren dones de més de 30 anys. Eh? El meu punt de vista és que això van, van, van passar dues coses que expliquen això. I van ser 800.000 dones eh, que van entrar al mercat laboral, que és molt, eh? O sigui, i els hi va, va fer pujar uns, uns quants puntets la, la taxa d'atur. Per mi hi van haver dues coses que expliquen, perquè eren, eren dona, en canvi els joves van desaparèixer. Els joves, el, el la taxa d'atur juvenil no vol dir res, perquè hi ha molts joves que, que abans estaven a la que ara no hi són i, per tant, aquests voldran treballar també. En canvi, per què van aparèixer 800.000 dones? Jo crec per dues coses. Primer, la gent busca quan, tro quan pensa que trobarà. És com quan vas a buscar bolets i si arribes al bosc. Ah, en aquell moment, si mires les estadístiques un cop més desagregades, encara es creuen llocs de treball femenins. O sigui, fins al 2010, l'ocupació femenina augmenta. Per tant algunes feines hi havia, i per tant hi havia algunes expectatives que si jo busco, l'altra cosa és que jo crec que una altra de les novetats de la crisi última respecte a les anteriors és que les anteriors van ser molt dures però la gent no va la gent d'edat mitjana no va arribar a la crisi amb el grau d'endeutament que va arribar a la crisi dels 30 o sigui, a la crisi dels 80 una de les coses que va i que hi ha en alguns estudis que han mostrat va aguantar la crisi és que primer es va, es va afectar més els joves que la gent gran i després la gent tenia el pis pagat, perquè portàvem 20 anys i per tant la crisi aquesta ha sigut una crisi d'endeutament, la gent ha arribat endeutadíssima i per tant, clar, quan tu estàs molt endeutat i tens expectatives que no trobes feina tu, doncs tots els membres de la teva família es posen a buscar feina. Si a sobre s'estan creant llocs de treball femenins, doncs el més fa, vaig anar recordo un dia que vaig anar a fer una conferència a la Costa Brava i m'ha explicat amb amics que treballaven en, en escoles d'adults. Les dones marroquines que mai a la vida havien buscat feina, ara primer havien anat a l'escola d'adults per aprendre català i castellà. Per què? Perquè eren dones que portaven igual 15 anys visquena a Palafrugell i a, Calonge Calonja i tal, i que el marit treballa a la construcció i un salari que estava bé. Quan cau la construcció, el marit sap que en molt temps no trobarà feina. Qui, i la dona aquesta que mai es havia plantejat sortir de casa es planteja que ara l'única forma que tingui és anar a netejar a casa d'Itàlia. i ara tinc que aprendre català i castellà que abans no em feia falta perquè per viure a casa ja parlava amb àrab o amb, amb berber, amb la família. No? Jo crec que això és una mica, és una mica veritat, però jo crec que el, si mires les taxes d'atur, home, potser si ho compares amb... I després les estadístiques dels països, Portugal, per exemple, té, té un 20% de la població fora d'Espanya, del país, i per tant estem... Jo crec que la, les estadístiques sempre... Jo sempre dic que per entendre bé les estadístiques tens que, que mirar molt... El, el, totes les estadístiques tenen una història i, i per això mires a Euro, al centre de no tenen atur, però tenen 40% d'economia submergida. I llavors jo crec que a Espanya, Catalunya és... Jo crec que m'explica l'altre. Tenim un sistema productiu que és el que és hem exportat la, la indústria forta i no hem creat... I aquí jo crec que hi ha hagut una, una inconsciència que ve de temps. Eh? El, el, a mi m'han explicat una anècdota, i amb això acabo. Uh, els sindicats, els grups ecologistes i tal, li van presentar al Zapatero un pla d'energies alternatives calculant els llocs de treball que es podien crear i tal. El Zapatero, que sou que era un home de tracte afable molt interessat, molt bé al cap de tres mesos reba la resposta i diu, és es que l'hem preguntat a les constructores i no estan interessats en aquest plantejament llavors qui determina una part de la política del país amb no? aquesta anècdota <laughs> moltes gràcies a a vosaltres per la vostra assistència i sobretot al professor Albert Recio per les seves explicacions eh, preparades. Eh? Gràcies i a reveure. Us espero el 15 de desembre.